Mireia, Albert, Sílvia, Joan, Raquel, Sara. benvinguts! Benvinguts! Bon dia, estem a la ràdio Andi, en aquest femeixat programa. Està amb nosaltres el regidor de l'Ajuntament de la nostra ciutat, el Gabriel Fernández. benvinguts als matins d'Andy. el Gabriel Fernández és regidor d'Acció Social i regidor del districte 3. Ha sigut candidat de les eleccions... Ha sigut cap de campanya de les eleccions municipals al 2015 i candidat de les eleccions del Parlament Europeu de 2014 per Esquerra Republicana. També és gerent de l'associació Stop Sida. Què és el que més t'agrada de la teva feina? No digueu res. M'agrada quan me conviden los de Andy al programa de ràdio, això m'agrada molt. No, m'agrada, en general m'agrada sobretot el contacte amb els diferents col·lectius de persones que fem quan fem de regidor, no? Descobrir coses. Jo, per exemple, lo deia ara fa pocs temps, al desembre, quan vam celebrar el Dia Internacional de la Discapacitat. Jo he tingut l'oportunitat de descobrir amb el col·lectiu una cosa que és molt important que teniu i que jo trobo a faltar de molta gent en aquesta societat, que és la vostra capacitat d'expressar emocions lliurement. I això, per a molts de nosaltres, és un aprenentatge, perquè la societat moltes vegades fa que tu te cortes, que no diguis les coses com les penses, que no penses lliurement. I, per exemple, amb vosaltres, amb els joves d'Andy, he après molt en aquests 3 anys això, no? La capacitat de dir les coses tal com les sentiu. I aquesta capacitat, si us plau, no la perdeu mai. Gràcies. Gràcies. Tots som lliures. Sí. Certament. Ningú ens té que riure de nosaltres perquè tenim alguna capacitat. De fet- Perquè quan vas al carrer, mira, aquesta noia té síndrome de Down i tot allò. No, això no, perquè... Som persones igual i tenim els mateixos drets. Correcte. Sí. I totes les persones tenim algun tipus de discapacitat. Tots. No tots som capaços per fer tot. No. I l'important en les persones és això, fer aflorar les capacitats que tots tenim i això, i la vostra, jo la que més em porto ara quan acabi el mandat, perquè queden 3 mesos per acabar el mandat, i si la gent no ens vota, no tornaré a ser de regidor, si no voten sí. El que m'emporto d'aquesta experiència, sobretot amb vosaltres, és això. Admiro molt la vostra capacitat de dir les coses tal qual les sentiu i des del cor. I això és molt, molt important perquè és el que nos fa persones. Gràcies, Biel, per haver vingut a Ràdio Andi. De res, encantat. Esperem que sigueu fent moltes coses per a la nostra ciutat. Fins al pròxim programa. Adéu!